La ciutat de Girona va retre un merescut homenatge a un esportista d'elit Darryl Middleton que ho va deixar tot com a professional al bàsquet a Girona i que porta la ciutat i la seva gent al cor. Al descans de la final de la Lliga Catalana que es van disputar el Joventut de Badalona i el Futbol Club Barcelona i que va decantar-se pels blaugranes, va sortir un nerviós Middleton i davant un Fontejau entregat i disposat a tornar-li tota l'estima que el jugador sempre ha demostrat a Girona. L'alcalde Carles Puigdemont i la regidora Isabel Moradàs van fer entrega d'una placa commemorativa al pivot encara en actiu. De la mateixa manera ho van fer els diferents equips per on ha passat durant la seva carrera esportiva. Les sorpreses, però, no es van acabar aquí per Middleton, ja que poc després les seves dues filles, Shataya i Deix, arribades expressament des dels Estats Units, van aparèixer a la pista del pavelló de Fontejau i a la que s'hi va sumar la seva mare, Ellen. Mentre que els seus fills gironins, Denis, Inda i Denai, també al parquet, van completar una trobada emotiva per un autèntic ídol a Girona després de més de 2 dècades de bàsquet professional a Europa. Des del passat dijous 10 d'octubre, la samarreta amb el 7 de Darryl Middleton penjarà per sempre més del sostre del pavelló de Fontejau.